y ens fixarem en un dels molts muntatges amateurs que es fan a la nostra ciutat. En aquest cas parlem d'una companyia de teatre que es va crear fa 2 anys, el grup Company Bow. Està formada per alumnes de l'escola teatral del Centre Social Lluïsos d'Horta i estan a punt de presentar el seu espectacle de final de curs. S'han atrevit amb aquest És rec el musical, Gorka. L'èxit de DreamWorks arriba a Horta amb 22 actors i actrius que donaran vida a 53 personatges com els que esteu veient. Els tres porquets, l'asa, el soldat, Pinotxo, fins i tot tenim aquí la malvada bruixa de l'est. Tenim també un dels protagonistes, Lord Farquaad, aquí està, el tenim també, i els dos protagonistes principals, la Shrek i la Fiona, que s'estrenen amb els Lluïsos d'Horta. No sé si és massa responsabilitat començar ja protagonitzant un musical. Responsabilitat? Sí, bastanta. Però bueno, com que tenim experiència tots dos, ens fa moltíssima il·lusió i el grup és superxolo, vull dir, ens tirarem endavant molt bé. Tots dos teniu experiència, com ella diu. Per què us agrada tant el teatre musical? Em comentaves que t'agrada molt més que el teatre convencional. Bueno, el teatre musical és com l'espectacle integral, perquè no només tens el teatre, sinó que tens pues, la música, la cançó, el ball, i bueno, ho tens tot, pràcticament. La caracterització també està molt bé, suposo que us agrada, no? Sí, sí, sí. Bueno, i és, per una banda és difícil, però per altra banda doncs, també és molt satisfactori veure que et transformes completament en un altre ésser. Tu dius que és difícil, però em sembla que aquest personatge que us hem mostrat abans encara ho té pitjor. Jo me posaré així perquè tindrem un pla molt bonic. Et passes tot l'espectacle de genolls? Sí. I com ho portes, això? Quan acabes la funció i t'aixeques dius gràcies a Déu, però... Però quan has vist, però quan estàs fent la funció és un... Bueno, tu passes teta, jo per mi és el millor personatge. Però clar, tu també has de ballar així. O sigui... Sí, sí, però m'adapten les coreografies i tal. No faig els mateixos passos, però bueno, val la pena. Doncs moltíssimes gràcies. Ja veieu que aquests vestits, tant d'aquest personatge com de la bruixa de l'est, que ara us ensenyarà el Carlos, estan fets per ells mateixos. O sigui, ha estat que ells, a part de les hores que tenen d'assaig, també... agafen el seu temps per poder confeccionar aquests vestits. Com és? Més que amb els recursos que teniu aquí als Lluïsos d'Horta heu apostat per aquesta macroproducció. Perquè és un espectacle que està dirigit a tots els públics i lliga molt bé amb la filosofia de la casa, que és integrar a la família en una activitat comuna. Molt bé. Aquest seria el grup d'adults dels Lluïsos d'Horta del teatre musical, però la idea és que comencin des de baix i vagin pujant. Sí, nosaltres tenim tota una escola de teatre, tant de teatre de text com de teatre musical. Tenim diversos grups, tant infantils, juvenils, que van progressant i arriben finalment en aquest grup. Molt bé. Doncs jo crec que demanarem que posis el play, perquè ara ens faran un playback d'un dels temes de la funció. Estàveu aquí tots molt quiets. Si això és teatre musical, jo crec que us hem de veure en moviment i us deixem amb el teatre musical de Shrek, en català, dels Lluïsos d'Horta. Doncs rec el musical, els Lluïsos d'Horta, és l'últim.